Всім привіт! Я Ганна. Я українка і приїхала сюди, у містечко Вік, коли почалася ця війна. І вже 3 роки я живу тут. A zona les persones provenents d'Ucraïna en 3 moments clau. Primera va ser entre 1990 i 2013, després de la caiguda de Unió Soviètica, quan moltes famílies van emigrar per motius econòmics, per l'oferta de feina al sector industrial d'Osona. Segona, el 2014, amb el conflicte de l'est-Ucraïna a Donetsk i Lugansk, molts van marxar per buscar seguretat i oportunitats laborals. Finalment, per la guerra actual, ara amb Rússia, la campanya Osona amb Ucraïna ha impulsat una nova arribada de persones refugiades, accolint 290 persones en 3 mesos. Si mirem xifres, veiem que el 1 de desembre per 2024 a Osona hi ha 505 persones empadronades, la majoria arribades a partir per 2022.